Pensar la comunitat a partir de la vulnerabilitat. Allò que tenim en comú és que som vulnerables i precaris. Permet pensar una altra forma de comunitat, menys opressora, menys feixista. Sembla també preocupant el telesexe, així com l'augment de consum de pornografia que s'ha produït durant tot el confinament. No perquè no procuri plaer, que segur que en procura, sinó per la relació que s'estableix amb la imatge, amb l'altre cosificat. Com abordarem els temes de salut mental, la salut emocional? S'han obert molts forats en el teixit personal i social, fent-se més visibles la cruesa, la divisió social per classe, gènere, raça o edat i les enormes desigualtats de la nostra societat, així com la negació i l'agressió constants a la naturalesa en què es basa el nostre sistema depredador. Lo que pretende el discurso de la guerra y de la emergencia social contra el virus es saturar este espacio lleno de agujeros, que no saquemos conclusiones de lo sucedido y sobre todo que no actuemos. ¿Es esta una estrategia para gestionar la incerteza y también el desordre? ¿Plantejant como alternativa la sumisión o el desastre? Tenemos la necesidad de no suprimir este malestar, sino tratar de convertirlo en materia a elaborar para inventar un deseo nuevo, una nueva manera de vivir.